amics tots que ens acompanyeu. Què millor per a conèixer l'associació que avui així vos presentem que fer-ho a través de les lectures de la seva acta fundacional i els fins o objectius de la mateixa. Això és el que sense més preàmbul passe a fer com a secretari del Casal Bernat i Baldoví. Acta de la sessió celebrada pels promotors de l'associació Casal Bernat i Baldoví en la població de València el passat 21 de desembre de 2012. Reunits en Òscar Rueda i Pitarque, en Joan Victorià Ramírez i Boscà, en Ricard Folgado i Bisbal, en Miquel Ramon i Quiles i en Albert García Iranzo, acorden per unanimitat constituir en esta localitat de València l'associació que es denominarà Casal Bernat i Baldoví, aprovar els estatuts que regiran el funcionament de l'associació i que s'adjunten, quedant incorporats íntegrament a la present acta. Designar els integrants dels òrgans provisionals de govern dels que s'acompanya la seva composició, sol·licitar l'inscripció registral de l'associació i per a que conste i sortisca els efectes oportuns s'extén en València el 21 de desembre de 2012 la present acta en la firma dels promotors de l'associació. Són fins de l'associació. Des de l'associació es propiciarà el diàleg, la coordinació i la cooperació entre els socis i entitats col·laboradores en el Casal Bernat i Baldoví, així com en les administracions públiques, entitats privades i organismes estatals i internacionals, amb l'objectiu de desenrotllar, promocionar i o gestionar de forma directa o indirecta, total o parcialment i de qualsevol mode, material, moral, personal, financer, diferents actuacions en el camp de l'estudi i difusió de la Festa de les Falles, en el seu més ampli espectre segons se detalla de forma no exhaustiva en els punts següents. 1. Recolzar, promoure i estimular la conservació, protecció, ensenyança, difusió i dinamització de la Festa de les Falles com a patrimoni cultural i social del poble valencià. Assegurar un coneixement adequat de la història i l'identitat de la festa fallera, que fomente l'autoestima del col·lectiu faller i propicie cara a l'exterior una percepció correcta i dignificada de l'imatge de la festa. Posar en valor l'identitat i l'espai sociocultural que correspon a la festa fallera. Coordinar els diferents moviments culturals i cívics valencians dins d'un projecte comú per a l'estudi, difusió i promoció de la Festa de les Falles. Recuperar i difondre les tradicions, usos i costums del poble valencià per al coneixement de les futures generacions a través del vehicle de la Festa de les Falles. Fomentar l'unitat cultural dels valencians i el treball en positiu per a la defensa i posada en valor de la cultura festiva pròpia. Consolidar l'ensenyança i difusió de la llengua valenciana i la promoció del seu ús normal i creixent en tots els àmbits de la festa i de la societat en general. Recolzar el dinamisme econòmic dels valencians en tots els sectors productius relacionats amb la Festa de les Falles, incidint especialment en els més tradicionals. Recolzar, emparar i estimular la llavor social de les comissions i col·lectius fallers en els nostres barris, pobles i ciutats. I, per últim, 10. Establir nexes d'unió en altres col·lectius similars de València, Espanya i el restant del món. Dit això, en la darrera junta ordinària celebrada el 30 de setembre de 2013 en la seu de l'Associació d'Escriptors en Llengua Valenciana, havent finalitzat el determini per admetre les altes com a socis fundadors del Casal Bernat i Baldoví, el llistat definitiu queda constituït de la següent manera, per ordre alfabètic. Francesc Alandes i Amposta, Enric Vicent Almero i Zanon, Cito Sánchez, Laura Maria Cano i Zamorano, Elena Casa i Llàcer, Josep Manuel Cort i Cañizares, Vicent de Castro i Moscardó, Ricard Folgado i Bisbal, Julio Fontán López, Albert García Iranzo, Miquel García i Maldonado, Josep Lluís Llorenç i Fuster, Antoni Marco Albert, Josep Vicent Marco i Albert, Rafael Melià i Castelló, Maria Elena Muñoz i Carpi, Manuel Navarro i Navarro, Ernest Olmo i Sabater, Joan Victorià Ramírez i Boscà, Miquel Ramon i Quiles, Joan Romero i Mollà, Òscar Rueda i Pitarque.
Daniel Sánchez i Parejo, Joan Josep Serra i Martí, Francesc Josep Tarazona i Alpina, Manolo Vilaplana i Lluc i Josep Inat i Marquès. Igualment, s'oficialitzà com a definitiu l'òrgan de govern provisional del casal Bernat i Baldoví, quedant aixina: president Òscar Rueda, vicepresident Miquel Ramon, secretari Joan Victorià Ramírez, tesorer Ricard Folgado, primer vocal Albert García. I passarà la paraula al nostre president Òscar Rueda, que ens informarà de recursos del casal Bernat i Baldoví per a tirar avant i de forma pràctica en les finalitats fins ací expostes. Moltes gràcies.